Benvinguts i benvingudes al Llenguado. Un programa que té nom de peix perquè li agrada explorar les profunditats. A diferència de tu. Va, comencem. Avui parlarem de com parlem realment, dels dialectes. Sabeu que tots parlem en dialecte, oi? No passa res per dir-ne així, però ens preguntem si aquesta riquesa està en perill i si els mitjans i l'escola maten la varietat. I després anem al Rosselló, perquè volem saber com és el català que parlen els germans de l'altra banda. L'altre costat, el més allà... Va, no ens compliquem tant. Els de la Catalunya Nord, perquè el parlen, eh? Avui volem aprofundir en el tema dels dialectes i les variants del català. Exacte, els que parlen raro. Què dius ara? Tots parlem estrany segons qui ens escolti. No, jo parlo normal. Jo no parlo cap dialecte. Guillem, tots són dialectes. Em sembla que hauries d'anar a fer una visita. A cal metge. A cal dialectòleg. I que et miri bé, que em sembla que tens unes decimetres de centralisme. Recordeu una obra de teatre anomenada In Memoriam? La van fer aquí, al Lliure. 6 soldats de la Lleva del Biberó explicaven la batalla de l'Ebre. Era trista, divertida i molt emocionant. Soler, que portaries? No mos trago. Soler, de cop demanats. Ja té collons, eh? Aquí dalt no tenim aigua i allà baix és obre. És obre. Que tot el que baixa el riu està podrit. I una de les millors coses que tenia aquesta obra és que cada soldat era d'un lloc diferent i, per tant, parlava un català diferent. D'Amposta, de Lleida, de Reus... Jo vaig flipar molt, perquè conec els actors i sé que no són d'allà ni parlen així. I ho feien perfecte. He tornat a reunir els soldats al Teatre Lliure i he portat l'home que els va ensenyar a parlar. A veure, com us ho vau fer? Doncs, per sort vam tenir la presència del Pere Navarro des de força als inicis i bàsicament se'ns va assignar un dialecte a cadascun de nosaltres que tingués relació amb la història d'alguns dels personatges que van passar per la Batalla de l'Ebre. I a poc vam anar-nos introduint en el món de la dialectologia. I va ser molt difícil per vosaltres. Ben prou, sí. Bueno, jo, de fet, som de Menorca i jo feia de lleidatà, havia de fer de lleidatà. Toma. I clar, ja venia de Menorca, xerrant menorquí, i fer un dialecte nou, pues sí, va ser bastant complicat. En Pere mos va ajudar molt. I a poc, a partir de lectures que anàvem fent a taula, primer, treball de taula, apuntant com sonava cada paraula tal qual la dius, saps? Perquè... No, paraula per paraula no, però anàveu apuntant damunt del vostre text. Si hi havia una E oberta, la marcàveu amb una F oberta, o si era tancada. Sí. Jo, de fet, anàveu manipulant. A mesura que anàvem fent com la versió definitiva, jo m'anava teclejant a casa meva, mecanografiant tot el que seria la versió... Oral. Oral. Tal com sona. Tal com sona. I aquí, doncs, ja ho veus que... Pot esclatar. Esclatar la guerra, jo, acabava... I tu, Joan, d'on ets? Jo soc de Barcelona. I què havies de parlar? Jo havia de parlar de Reus. I què tal? Malament. No! No, però al principi complicat. Sí, va costar. Sí, va costar. Va costar sobretot les es obertes, que era una sí, cosa... Sí, perquè era una cosa que va mig lleidatana, sí. aquesta E final. I després, en comptes de dir aquesta, diuen aquesta... Aquesta. Aquesta, bueno, és que clar... Tancada. L'ús, mus, l'ús braços, mus feien. Això te'n recordes encara? Sí. I tu, Quim, amb què havies de parlar? El personatge de l'Oquimet se suposa que era de Prat de Comte. I tu ets de Barcelona. Jo sóc de Gràcia. Perfecte. Els de Gràcia som de Gràcia. I aleshores, clar, la transformació era de dir... No és només el fet de canviar el teu dialecte, sinó també el fet d'acostumar-te a un dialecte que a tu et sembla que no el parla ningú més que aquest home que t'està dient que es fa així. Era bastant sorprenent, fer la seva feina. O sigui, tots d'una taula, que érem 8, no? Mm. I ell, control de tots a la vegada, amb una llibreta, anar apuntant qui no havia dit la E. Uf! És una experiència que no té res a veure ensenyar els dialectes en una aula que posar-los damunt d'un escenari. I us en recordeu una mica encara de com parlàveu?
Hem arribat a jugar partits de futbol, un equip de cada bando. Sí, sí, però els bandos no els hi va fer cap gràcia. Mira, l'últim que van jugar l'endemà del partit, a una banda i l'altra, van afusellar els tinents que manaven a cada trinxera. Llestos i tornem-hi. Vol dir llestos de futbol i tornem a mirar-nos amb els fusells a punt. Vaya puta merda. I la pallissa que els hi van fotre. Hi havia aquest paio. A mirants. Vol dir llestos de futbol i tornem a mirants amb els fusells ara a punt. Sí. Quan sento petar les bales damunt del parapet, me cago en Déu, me'n tenc ganes de treure el cap. Això és un matadero, però tothom pot que pot i val més no pensar-hi. Per això, preocupant dels altres. En Pere Navarro, de Cambrils, professor a la Rovira i Virgili, és un dels dialectòlegs més savis del català, però sobretot n'és un apassionat. Sentir com parla la gent és una cosa que m'atrau moltíssim. I a vegades vaig al mercat i m'agrada, com que hi ha molta gent, m'agrada sentir la gent com parla, i a vegades no em fixo en allò que diuen, sinó com ho diuen. La dialectologia és com una espècie de lingüística forense. Sí, en el sentit que, per la manera de parlar d'una persona, doncs tu pots arribar a saber de quin territori, en quin territori ha après a parlar i ha viscut. Tradicionalment, el català es divideix en dos grans blocs, l'occidental i l'oriental. Dins del bloc occidental hi ha dos grans dialectes, el nord-occidental, que inclou la zona del Pirineu, Terres de Lleida i Terres de l'Ebre, i el sud-occidental, o valencià. El bloc oriental té quatre grans dialectes, el català nord-oriental, que parlen a la Catalunya del Nord, el sud-oriental, el que quedaria de territori del Principat, el català de les Illes Balears i un dialecte que es parla en una única localitat de Sardenya, que és l'Alguer. Cadascun d'aquests sis grans dialectes tenen subdialectes i dins d'aquests hi ha una multitud de parles locals. Tothom parlem un dialecte. Tothom. Tothom fem servir varietats geogràfiques. A Barcelona, també. El català central és una varietat geogràfica, igual que la de Perpinyà. És una varietat geogràfica. Amén. Avui he vingut fins a la Palma d'Ebre per veure com treballa una dialectòloga amb els seus informants. L'Olga Cubells és especialista en els parlars de la Ribera d'Ebre. Pilar, aquesta foto que tenim aquí, com se'n diu d'aquest arbre que fa aquestes fotos? Mangrània. Molt bé. I això gran que hi ha a la fotografia, li diem un tros? Un tros de meló. Una llesca. Anda. Avui podria ser. Una llesca. Una llesca de meló. Llesca. Ho diríeu, un tall o una tallada, ho diries? Jo no. Jo diria una llesca. Què són això? Això és pressic primerenc. Auberge no. No, i auberge, me pensaria que és una aubergínia. Auberge, albercoc, aubergínia i qualsevol altra fruita o verdura que comenci per au són variants formals de la forma primigènia alberge, albercoc, albergínia, on la partícula al és l'article àrab. Auberge, per exemple, ve del llatí persico, que vol dir préssec. Què és això? Albercoc. Estàs aprovant, de moment? I l'arbre, que fa albercoc? Un albercoc. Per definició... Elemental. Elemental. I així és com treballes? Sí, el que fem els dialectòlegs és això. Amb la gravadora gravo sempre. I com tries els informants? Els informants han de seguir unes pautes establertes. Amb treballs de dialectologia, els informants han de ser del poble. Si és possible, han de tindre també els pares i els cònjuges que siguin del poble, cònjuges si en tenen. Normalment han de ser persones que siguin més aviat sedentàries, que surtin poc, que siguin persones grans, perquè si li pregunto per una feina que ja està en desús, una persona jove no me la sabrà dir. A nivell d'instrucció primària, perquè es contaminen menys, jo el que vull és recollir el parlar d'aquí, haig de tindre les dents del davant, per la pronunciació, per la part de fonètica. Esteu perfecte, vosaltres. Tan perfectes. I han de tindre una... intel·ligència natural, una vivesa natural, han de ser persones extrovertides. Si no, unes persones molt tímides, molt tancades, també et costa molt entrar-hi. Vinga, va, provem amb el Francisco, ara. Cisco. Nosaltres ja no la vam fer servir, la falç, ja vam servir la dalla. Però continua sent la falç. Les primeres eines que feien servir eren les falç, i han acabat, com per anar més de pressa, en tinyó. La dalla. I quan ja tenies la palla que l'havies separat del gra i et quedava el coc... aquest gra ja estava o encara quedava alguna fenya més? Bueno, quan s'havia... el cop, que llavors s'havia de passar per l'arer. És aquesta foto, el 72? Sí, o sigui que era arerar.
Ara era. Quina era la feina del tros que es feia a l'hivern? Pues normalment a collir olives. Potser si hagués vingut sense la dialectòloga, que és veïna i amiga seva, no m'haurien parlat ben bé com parlen, sinó imitant-me a mi. Moltes vegades tenen la sensació que com que el que diuen no està prou bé, que parlen malament, que tenen aquest sentiment d'inferioritat, que fan és canviar algunes formes. Llavors, quines formes? Les que tenen més sentides, les que saben que les diuen diferent de. Hi ha gent que pensa que no parla bé el català perquè creu que el model és el que sent a la ràdio o el que veu per la televisió. Aleshores, identifica l'estàndard com la millor manera de fer servir la llengua. I l'estàndard només és una varietat a través de la qual ens podem comunicar, no és l'única varietat. Si tu dius meua i resulta que obres llibres i tots els llibres de text veus escrit meva i no hi ha cap mestre que et digui mira, encara que tu vegis escrit en aquest llibre meva, això és perquè aquest llibre està fet, per exemple, i m'ho invento a Barcelona, però aquí dieu meua i meua és una forma que també la podeu fer servir en situacions formals. Ho mantindran. Si no hi ha ningú que digui això, el que faran és pensar que allò que diuen està malament i ho canviaran. Potser us sonarà el parlar de l'Olga, que és de la Palma d'Ebre, perquè és el que parlen els personatges de Primavera, Estiu, etc. La primera novel·la de Marta Rojals, que és d'aquí. Un best-seller absolut escrit en un parlar molt local del sud. És una cosa que ja he tingut a les mans i que en un moment donat la vaig deixar escapar. Una cosa que tenia quan vivia aquí i anàvem amunt i avall. Déu, Déu! I et senties que pertanyies a un lloc. Tenies un sentiment de pertinença, saps? Encara que només sigui per la manera de parlar. Perquè el parlar també és una manera de veure el món, diuen, no? Que bonic. Molt bonic. Una frase molt bonica. Sí. Aquest llibre va donar a conèixer el parlar de Palma? Va donar a conèixer una varietat dialectal, un parlar, és igual si és el parlar de la Palma, un parlar del sud, no? I també crec que ella ho va fer una mica de forma involuntària. No és que ella volgués donar a conèixer el parlar, sinó penso que és just al revés. Ella va pensar una història, i aquesta història era la història d'una noia arquitecta de poble que se n'havia anat a estudiar i després a viure a Barcelona i que tornava al poble. Clar, si arriba aquí, se retroba amb els seus costums, se retroba amb les tradicions del poble, se retroba amb la gent. Quin sentit hauria tingut, és a dir, quina versemblança, quina credibilitat hauria tingut que aquest personatge i els personatges amb qui es trobava la gent del poble haguessin parlat una altra cosa, haguessin parlat, per exemple, català oriental o català estàndard. Per tant, fa servir el parlar com un recurs. Per mi és com un recurs per crear el personatge, per recrear. I ho fa amb molt encert, això també se li ha de reconèixer. I creus que hi ha un límit per fer servir dialectes o localismes en literatura? Jo diria que no. Jo penso que no hi ha un límit, perquè al final un escriptor és un artista, no? Un escriptor és un creador. I justament aquest tipus de creador té una eina que fa servir i que fa servir i que moldeja com ell vol, que és la paraula, que és la llengua. En els mitjans se senten més accents, sí, però aquests accents que se senten en els mitjans són accents que porten la faixa de l'estàndard. Per tant, evidentment, que l'estàndard representa un empobriment en relació a la varietat col·loquial. Això és així. Que se senten més accents? Doncs està molt bé que se sentin més accents, perquè el que és normal, el que és natural, és la variació. No és la uniformització, és la variació. Què poden durar les petjades a la terra? En aquesta platja ja ho veieu, minuts, segons. En canvi, aquesta petjada, la primera que va fer l'home quan va arribar a la Lluna l'any 1969, durarà milions d'anys. L'important d'este cas és que els investigadors de la Unitat Central de Persones Desaparegudes tenien prous indicis incriminatoris com per practicar la detenció abans de trobar el cos de la víctima. El col·lectiu Mugrons Lliures denuncia que en molts altres centres de Barcelona només es deixava fer dobles en llocs molt concrets com el Solàrium. Però encara queden molts municipis com Terrassa o Figueres on es demani a les banyistes que es tapin les popes. Les popes. Les popes. Les popes. Però com és que va sorprendre això, per exemple, les popes? No. Dieu-me vosaltres, a mi no em sorprèn, li sorprèn als altres, no? Els que no són de Lleida. De fet,
molta gent de Lleida em va enviar whatsapps o em va trucar o dient-me que gràcies o que estaven contents perquè hi haguessin paraules en un telenotícies que no estem acostumats a sentir, que per fi el català nord-occidental està representat, clar, no? Sempre quan treballeu utilitzeu el català tal com el parleu vosaltres? De tant com funciona, això? De tant en tant. Ja depèn del programa. A mi m'ha esperat un tros d'Escaquicom, que Escaquicom me permetia ser un poc jo. I allà sí que podia xerrar en mallorquí, perquè no era estrictament informatiu. Però el podries utilitzar, diguéssim, un informatiu? Podria utilitzar la vostra manera de parlar o no? S'ha de parlar... Però és que jo no ho he viscut tampoc d'esta manera. Ni jo. Quan tu escrius, escrius un català estàndard. Per tant, jo quan escrivia, posava aquesta. Quan jo me n'anava a la sala de locució, que és on, no, on posem la veu per la notícia, jo llegia aquest o aquesta. A mi se'm feia estrany. Quan comences a fer directes, a mi no em surt aquest o aquesta, és este o esta. Per tant, un dia sense més feia el clic i dic, bueno, un moment, jo escric per ser explicat. Si escric per ser explicat i no perquè quedi com escrit, no té sentit aquest o aquesta. Té sentit este o esta, que és el meu dialectal i que la tele ho permet. Jo sempre he parlat com jo parlo, sense pensar-hi més. I punt. I ja està. No, ningú m'ha dit mai res. Sí que és veritat que, com que porto més temps com ella, més temps vivint aquí que a Ponent, m'he contaminat molt. I a mi m'agradaria no contaminar-me tant, però tampoc faig un esforç especial. Jo parlo natural, punt, i no hi ha més. En el teu cas, clar, és que la diferència és més marcada. Per el que deies abans, estàs intentant comunicar. Clar, si dins del teu missatge hi ha una paraula com, per exemple, vermell o verd, clar, aquella persona en aquell moment, per ventura, te deixa d'escoltar i se queda amb allò i diu, què ha dit? Ha dit verd? Clar. Llavors, jo l'intent conservar, tinc bastant de registres, o sigui, quan estic en sos amics, quan xerpa la tele, quan estic fent un personatge de s'infocar o quan estic fent una notícia de telenotícies. Vaig a veure què en diu de tot això el cap d'assessorament lingüístic d'aquesta casa. Hi ha llegendes urbanes que diuen que els nostres mitjans s'ha de parlar el català de Barcelona. Això no és veritat. Si arriba un bon professional que no és de Barcelona i que no és del català central, ha de parlar en la seva varietat dialectal. Una de les equivocacions que hi ha és que quan es parla d'estàndard es pensa en el català central, i no és veritat, cada dialecte té el seu estàndard. Hi ha un estàndard per l'occidental, hi ha un estàndard pel nord-occidental, pel valencià, pel balear... Hi ha tants estàndards com grans àrees dialectals tenim. Això en català i en altres llengües. La funció de l'estàndard justament és aquesta, no? Que tenir una franja de llengua que sigui compartida pel màxim nombre de parlants. El català, a diferència d'altres llengües, es distingeix per la seva gran homogeneïtat des del punt de vista de llengua històrica, de llengua diatòpica. És a dir, un parlant del Rosselló s'entén amb un parlant valencià i un valencià amb un mallorquí després d'un primer contacte, cosa que no passa a Itàlia, en els dialectes italo-romànics, on un parlant del nord no s'entén amb un sicilià, per exemple, si parlen la seva varietat pròpia. Si la tele ha ajudat a fer que tothom parli d'una manera semblant, imagina't l'escola, si tothom estudia amb els mateixos llibres. He pujat al Pallars perquè la Cecília, que és professora de música, m'expliqui com s'ho fan perquè els nens i les nenes d'aquí continuïn parlant pallarès. Doncs vinga, avui anem a treballar una cançó que es diu Lo Jep Lo Llarg. A veure, la primera frase. Clàudia, Jep Lo Llarg és un gollat alt i esprimalgat. Què hi trobem aquí? Gollat i esprimalgat. Gollat i esprimalgat. Què vol dir, gollat? Gollat, nen o nena. Nen o nena? Bueno, nena, com seria? Sí. Gollata. Gollata. Gollat, noi, o gollata, noia, ve de gojat, que en alguns llocs del Pallars té la connotació de bon jan, encantat o una mica babau. I això és perquè la paraula deriva de goja, que és una dona d'aigua o fada. Quan algú és encisat per una fada, queda gojat, és a dir, encantat, enfadat o gojat.
el cel embromat. Una nit, mentre em menjava, es va esconsar que l'estel polar moneant va esforrubiar. Esconsar? Esconsar. Què vol dir esconsar? Que la casualitat es va trobar en casualitat. És que van casar... que es van trobar, no? Sí. També podríem dir que van fer com supo-supo, no? Sí. Supo-supo. Ah, és molt bonica, eh? Es troben... Ostres, no t'havia vist. Què passa, supo? No, supo-supo. Han fet supo-supo, eh? Supo-supo. Fes supo-supo. Sembla ja que voy a tal i estima el gat que estiran els braços el cel a tocar. I s'ensenya a totes les escoles al parlar? Sí, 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 a totes les escoles, mica en mica, o cadascú a la seva manera, anem introduint el pallarès. És així, però el català que aprenem a l'escola és el català estàndard. I tots els professors parlen en pallarès? No, tots quan no, classes, perquè o... clar, pensa que aquí no som tots aquí, que hi ha gent que ve de fora, llavors és complicat, perquè tu no pots imposar a ningú que parli. És com si tu arribes aquí i et diem, mira, Guillem, ara has de parlar en pallarès. Doncs ens diràs, bueno, ja m'esforçaré, però clar, l'accent i tot segurament que no serà el mateix. I els nens i les nenes el parlen al seu dia a dia? Hi ha nens que els parlen més i nens que els parlen menys. Per quin motiu? Doncs si viuen en poblets petits, que hi ha més padrins, o si els pares són d'aquí, o depenent del contacte que tinguin amb la gent del poble, no? També, jo penso que és el pal de paller. La relació que puguis tindre amb els padrins és superimportant. I ha anat canviant molt? És diferent com el parlaves amb els teus pares, com ara amb els teus fills? Sí, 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 tant. Es va perdent. Clar, no, no és el mateix. Nosaltres ja marxem a estudiar fora i ja perdem més el parlar que tenim d'aquí. I els nostres padrins potser no van marxar del Pallars i, per tant, el seu pallarès era el de veritat, no? Sembla ja que es va quedar ben estorat. L'estany que era negre ja no ho era cap. Una gran festa amb l'estel havien muntat. Bojos d'alegria amb dansa rambai. Salta, salta, canta, rauca. Salta, salta, canta, rauca com les gales. Doncs em sembla que tenia raó. Jo parlo de Vilanova, que potser s'assembla com parlen a Barcelona, però no és el mateix. I jo potser hauria de parlar més d'Osona. M'han robat l'accent. Què dius? A veure, prova-ho. Entesos. Recuperaré el parlar de quan era joveneta. És clar que fins i tot els hostalets tenim incorreccions, com el Lu. Ara que l'ho dius, truca al Pau. Tenim una pregunta per ell. Ei, Pau. Escolta. Per què no puc dir el que em dóna la gana? Que potser no ho diu tothom. Vull dir el que dic. Lu, em parles del Lu pronom, eh? Em posaran una multa per culpa vostra i tindrem saraus. Mira, el Lu pronom és una qüestió bastant controvertida, perquè des de l'època del tirant que ens discutim si és castellanisme o no, eh? Llavors, és un d'aquells temes que hem d'anar a cara barraca. Per tant, donaré un consell que serà molt senzill. El primer cas, quan el puguis substituir per el, llavors el fa servir sempre, eh? No puc dir el que em dóna la gana i sempre funcionarà. En l'altre cas, és lo normal, aquí tens una triple opció. Pots dir, és el més normal, és la cosa més normal i fins i tot, en contextos col·loquials, com aquest que passarà ara quan arribin els Mossos i em demanen què faig aquí al mig amb això a la mà, llavors pots dir el que feia servir fins ara, lo normal, així en plan context col·loquialet. Tu prova i ja veuràs que funciona. Els que sou del territori sou gent ben ferma, Maria Antònia. I de quin territori sóc, Marquès? Del territori Comanx, potser? No, del territori d'un poble més enllà de Barcelona, allà a la llunyania. Marquès, jo sóc de Santa Eufèmia de les Conxorxes, allà a poc a Penès de tota la vida. Això no es diu territori, és el secà, l'interior, la muntanya, Catalunya endins o allà on Jesucrist va perdre l'Espardenya. El territori no. I el territori on és, doncs? El territori? Els calçotets del vostre insigne pare que els alcia, Marquès. Que em teniu fins als ovaris. Després de sentir el dialectòleg imitant accents, m'he quedat amb l'intriga de saber més coses sobre el rossellonès. Va, no te n'estiguis, que ja tens el viatge reservat. Que se m'ha vist el lleu tot.
una mica. Anem a publicitat i, en tornant, anirem fins al Rosselló. Me'n vaig a conèixer el català més septentrional que existeix. El del Pol Nord? No, el Pol Nord no parla en català. Que no veies el Pingo. És més, no fes un moc, moc, no és català. Doncs em pensava que era un català molt tancat. Aniré cap amunt, però no tant. Vaig al Rosselló, a la Catalunya Nord, a veure uns catalanoparlants molt resistents. Soc just al límit entre la Catalunya Nord i la Catalunya Sud, com ens anomenen els rossellonesos. A veure com és el català que parlen per aquí. Perquè el parlen, eh? El nord del sud, al Rosselló. Per començar, he quedat amb un escriptor en llengua catalana, en Joan Daniel Bessonov. Ha escrit gairebé una vintena de llibres i en alguns d'ells ha explorat la seva pròpia identitat catalana. Tu ets escriptor reconegut en llengua catalana, però no has parlat sempre català. Com és això? Bé, jo soc el producte d'una història, com tots els mainatges de la meva generació, me van parlar en francès. Llavors, jo soc un producte de la meva generació. Jo tinc la sort, la chance, perdó, excuseu-me, tinc la chance d'haver sentit el català a casa. És a dir, jo vivia francès dins i quan venia a passar les vacances aquí, sentia parlar català a per tot. Era com l'Empordà, com la Garrotxa. Quan era petit, se parlava més català al meu vilatge que no pas de Barcelona, el 100% de la gent. El català, per això, era la llengua dels meus avis, dels veïns, de Nils, diguéssim, jo ho he dit, la llengua de la banyera. La padrina me banyava dins d'una petita banyera així de... I ella parlava català amb tu. Home, me parlava d'ell codet, el manyaguet, que manyaguet de casa, i tot, me parlava en català. El català era la... Sempre m'ha agradat. Que un cop vaig anar a Girona, i me vaig avisar que podia parlar en català amb la gent, que no el sabia escriure, no sabia pas escriure. Llavors me vaig crompar un llibre, no comprar, crompar un llibre, crompar un llibre que se'n deia El català sin esfuerzo, del meu amic Joan Durandeu, i així vaig veure que sabia el català. El català septentrional és la varietat que parlen a les comarques nord-catalanes. Actualment, un 40% de la població el sap parlar, però només un 5% en fa un ús habitual. I per què tan poca gent? És un procés que comença a finals del segle XVII, quan, després del Tractat dels Pirineus, el català queda prohibit en l'àmbit públic. Però el declivi definitiu arriba quan els pares comencen a parlar als fills en francès, fa poc més de 60 anys. El que va afectar el català greument són les dues guerres mundials. La primera guerra mundial, del 14 al 18, els rubes d'aquí, els homes, van tenir la facilitat, l'ocasió de parlar francès amb els amics tot el dia. Parlaven francès, la llengua del combat. I quan van tornar aquí ja s'havien afrancesat mentalment. El pas definitiu, decisiu, és la fi de la Segona Guerra Mundial, quan la gent, d'una manera, no sé, secreta i massiva, és un complot, és un assassinat col·lectiu, amb milers i milers d'assassins, van decidir de parlar francès a la mainada. Això a partir dels anys 50, a la fi dels anys 40. Llavors diríem que el francès en aquella època va passar a tenir més prestigi que el català. Home, tenia sempre un atribut més. Sempre hi ha gent que diuen, catalanistes, que diuen el francès és decadent. Veieu, és decadent. M'agrada dir que el català fos tan decadent com el francès. Seria formidable. I ara una pregunta que crec que no t'han fet mai. A veure. Quin és el futur del català aquí, al Rosselló? Quina sorpresa. Bé, jo fa 30 anys que repeteixi tot el dia que el català és mort. Ara, fa 30 anys que ho dic. Llavors m'hauria de reciclar, veieu. Crec que no tornarem a veure el català com a llengua massiva de la gent, com era abans. Ara crec que el podem conservar d'una manera testimonial. És a dir, la gent aquí s'estima el català, malgrat tot. I volem pas que desaparegui. Doncs em pots dir paraules rosselloneses? Paraules rosselloneses en utilitzem moltes aquí. Per exemple, aquí tens un arbre. Un? Un arbre. Arbre. És un arbre. Arbre. Enaigat vol dir que el fill està sempre al costat de la seva mare. Enaigat. Enaigat, sí. Vaixell, que dius a Barcelona, o a Molí de Reis, aquí es diu bateu. Nosaltres
tenim mots diferents. Com vosaltres digueu groc, nosaltres diguem jona. Jona. Voilà. Après, diguem el jack. Jack seria la jaqueta. La jaqueta. Xirmens, que són la fusta per fer cuir, per fer la carn a la brasa i coses com això. Tenim el beira, bevem l'aigua, l'aigua, dins el beira. Quan hi ha un perill, que vosaltres dieu, ei, aneu en compte. Nosaltres, ei, apulit, apulit. Un gelat en català i nosaltres un glosso. Glosso. Un glosso. Parlem més o menys igual, si no seria una altra llengua. Això vol dir que compartim almenys 80% del vocabulari, que és l'essencial. És el vocabulari, vull dir, secular. El pa, la mà, el papà, la mamà, dormir, menjar, això ho tenim igual. El que és diferent, sovint, no sempre, però molt sovint, és el vocabulari recent, és a dir, posterior al Tractat dels Pirineus. Jo tinc l'exemple clar. Aquí diem una botura, allà dieu un cotxe i a l'algui una màquina. És interessant de veure. Doncs totes les realitats modernes, sovint, les agafeu del castellà i nosaltres del francès. L'Escola Arrels és l'única escola pública que des dels anys 90 aplica el model immersiu d'ensenyament en català. He vingut a veure com ho fan. Ben fort, Pablo. Canti una cançó amb ma mare. Què en penseu? Ho fas com això, tu també, Ioli? Canti. Jo crec que diria canto. Les os la fem u. Per exemple, a la tardor m'agrada d'anar al Canigú. La gran diferència és la primera persona del present indicatiu. Vosaltres dieu penso, nosaltres, hi ha gent que diuen penso, penso, nosaltres diem pensi. I jo pensava, diem jo pensavi. Mengi un entrepà de cambajó per l'espertina. Jo tinc dos dubtes en aquesta frase. Cambajó? Què és el cambajó? Animal. És un animal. És un animal, que es posa dintre un entrepà. Perquè entrepà com això? Que... Un animal és? Tot sencer? Una vaca dintre un entrepà. un peix, és un peix que et menja dintre l'entrepà. No. Què és? Coneixem pas una altra paraula per dir gambajó. Com? Alors, això és la paraula francesa. Jambon. Ah, pernil. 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 Nosaltres som escola pública i aquí els nens fan català en immersió per tot el que és tot parvulari i fins als 8 anys. I a partir dels 8 anys què passa? Doncs a partir dels 8 anys fem el que se'n diu bilingüisme, introduïm el francès a l'escrit, perquè a l'oral ho tenen aquí a tot el país. Clar. I a la casa, doncs fan la meitat del temps en català i l'altra meitat en francès. Amb el parapluja salta dins l'aula. Molt bé, Apolina. Amb un parapluja salta dins l'aigua. Què és un parapluja? Una cosa per quan plou. Una cosa per quan plou. I coneixes un altre mot? Coneixeu un altre mot per dir parapluja? Paraigua. Paraigua. Aquesta és la que conec jo una mica més. I les famílies trien portar els seus nens aquí? Sí, com és una tria de les famílies que decideixen. El projecte els interessa, la llengua, l'immersió, la cultura, tot el que proposem a nivell de l'escola, les famílies fan... És elles que trien de venir a l'escola Arrels. I els nens fan servir el català al pati? Juguen en català? És molt rar, això, de jugar en català al pati. La llengua aquí dels nens a casa, la llengua materna, és el francès. Hi ha uns quants que ho tenen, tenen el català a casa i aquests sí. El que passa és que els pares ens diuen que quan juguen a classe a casa i que juguen a fer de mestre, com fan amb les patotes aquí, llavors sí que fan en català. I això encanta els pares de veure els fills fer la classe a les patotes en català. I quin ús en faran del català quan sortin d'aquí? Doncs quan sortin d'aquí poden continuar l'escolaritat fins al batxillerat en català, amb una opció bilingüe, i després, mira, n'hi ha que se'n van a treballar al sud, d'altres que fan estudis al sud, que se'n poden anar a Barcelona, Girona, però també en tenim, ho sabem, n'hi ha que no en faran res,
D'altres que tornaran a fer de mestre, o... però pels que no en fan res, pensi que tot i això quedarà alguna cosa a dintre que farà part d'ells. La cultura, la llengua la tindran i poc importa. Vull dir, si no l'utilitzen, hi ha un qualcom a dintre i potser que ens portaran els fills també un dia a l'escola o a una altra escola bilingüe per fer català. Ara, els nens rossellonesos poden aprendre català a l'escola amb tota normalitat. Fa 50 anys, però, la història era molt diferent. El francès només se parlava a escola. Mm-hmm. I a escola, perquè ens obligava a parlar francès, ens deien que parlar català no estava bé i tenien un bastó, un pal així. Quan tenies el pal, miraves del donant un altre que parlava català, i així tota la jornada. El darrer que tenia el pal, l'endemà tenia de fer el treball. Quan el mestre tenia menester de desfassar el tableu, te cridava... Què vol dir el tableu? La pissarra. És l'entrada on escrivies les lliçons. Mm-hmm. I doncs això te cridava i per ho fer. Escombrar, antes com havies acabat, hi havia papers o coses així, un cop d'escombra a la sala, per ho deixar net. Sí, que si parlaves català et tocava fer això. Et tocava de fer això. Uh-huh. Era una manera de marcar que és perquè havies pas parlat francès que havies parlat català. Uh-huh. Antes de la meua, els meus pares, quan anaven a escola, era més difícil, perquè havien posat sobre de l'escola: sigueu nets, parleu francès. Ostres. Això és més, és més... És molt contundent. És molt contundent, això, eh? Sovint, quan vos volem entrevistar per un programa en català, dieu... No, parli pas bé català. Encara de 1, vergonya, 2, por, 3, per sort, menys sovint, ràbia. Els especialistes parlen d'auto-odi. És l'odi cap a si mateix, cap a la seva pròpia cultura. He quedat amb l'autora d'aquest vídeo, la Júlia Taurinyà, periodista i activista per la llengua. Va començar a Ràdio Rels, però ara presenta les notícies en català a France 3. La seva relació amb el català, però, no sempre ha estat una història d'amor. Jo, de petita a l'escola, me recordi que venia un padrí del vilatge on vivia, del Conflent, i nos feia unes classes, a més, molt pesades, nos feia escriure molt, i jo, amb 8 anys, havia fet una manifestació en contra d'ell. Imagina't la meva relació amb el català. No tenies ganes d'estudiar català en aquell moment? No ben bé el català, però, en fi, ahir era una catàstrofe, no m'agradava. Però després, adolescent, com que vivia al Conflent, a Prada, i a la Universitat Catalana d'Estiu, me vaig adonar que hi havia joves que parlaven català. I va ser la sorpresa. Jo pensava que només eren els vells que el parlaven. I no, joves, gent jove com jo, que el parlava, que feia festa en català. I me semblava increïble. I després, a la universitat, vaig fer estudis de català a Perpinyà. Estudis catalans, se diu. A partir del moment que jo vaig recuperar la llengua, els meus pares... El meu pare primer s'hi va posar, després una germana, després l'altra germana, i ara tots sabem parlar català. Gràcies a tu, tots van començar a parlar català. No és gràcies, ho teníem a dintre, si vols, ho teníem. Però tu vas fer la primera empenta. Exacte, la primera empenta i després tothom segueix. I passa a molts llocs, hi ha moltes famílies d'aquí. I ara amb la teva família us comuniqueu en català? No, és molt complicat això, perquè sí i no. En públic sí que parlem en català. Sí. Coses públiques. Ens escrivim, nos comuniquem, missatges de text, WhatsApp i tot en català. Mm-hmm. Però després, les relacions íntimes, és molt complicat de canviar una llengua íntima. I per això me demani com van fer les meues padrines al moment de parlar en francès als seus fills, quan tot els mots els tenia en català. I, mm-hmm. I és un drama, i arribem pas encara. I per què dius que sou tan complicats? Tenim una història ja molt complicada, El tall de Catalunya amb el Tractat dels Pirineus va ser un drama, I encara patim d'aquest trauma. Doncs tenim traumes psicològics, una mica, i a més que nos trapem en una situació... D'un costat. Trapem. Trapar. Ens trobem. Trobar, sí. En una situació, d'un costat, som
al forat del cul, si puc parlar així. Som al fons de l'estat francès, un territori completament perdut, pobre, menys tingut. Quan parlem francès, la gent se'n riu perquè parlem un francès del sud. De fet, parlem un francès amb un accent català, que no tot ha desaparegut. I ens trobem que anem al sud, i molta gent de Catalunya Nord va a Catalunya Sud i diuen aniré a practicar la llengua, i arribem i la gent ens contesta en francès o en castellà. No hi ha manera de parlar català enlloc. No hi ha manera, no hi arribem. Joan Lluís Lluís, tu ets escriptor. Segur que em pots dir alguna paraula del rossellonès. Sí, puc. Per exemple, O què és O? És una paraula, O. I què significa? Vol dir sí. Ah, sí? Sí. O. O. Les nous, sabeu, la fruita, ella deia les nugues. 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 Maniac, el masculí, maniaga, el femení, que vol dir agradable, simpàtic. Aquí diguem estimi, per dir estimo algú, diguem... Estimi. Estimi, t'estimi. Els nens, el meu en tot cas, a vegades, quan acaba de menjar l'espertinar, és molt mustús. Mustús? És molt mustús. Què és mustús? És a dir, que s'ha posat xocolata per tot. Ah! Teniu l'impressió que tenim un català molt afrancesat. Ja el tenim afrancesat, però no tant com us ho penseu. Això diria que el 80% de les diferències entre el català de Perpinyà i el català de Girona, per exemple, són occitanismes. És a dir, paraules que coincideixen. Per exemple, un erm és un cultiu. El cambajú és el pernil. I són paraules per aturar, apagar. Són paraules occitanes o catalanes medievals. És clar que ens hi sentim com a casa. I que bonic que és Banyuls de la Marenda. A la vinya m'espera en Jean-François, que fa vi de Banyuls. I com ha anat la barema aquest any? Aquest any la barema ha anat malament perquè hem tingut secada. Secada? Secada, sí. Secada que... És a dir, que plou pas més. Sequera. Sequera, sí, falta de pluja. Collim menys rims, fem menys vi, i un 30, un 40% de menys, i això és molt, molt difícil. Quants anys fa que et dediques a això? Molt. 40, 45 anys o alguna cosa així. I tenies família que es dedicava a això? Sí, el meu pare ja feia això i s'ho començà també ell. I la gent que es dedica a la vinya segueix sent d'aquí? Ara el que passa, la gent d'aquí bleguen. Hi ha molts de gens que venen de pertot arreu, d'Europa i de més lluny, i que perquè convenen aquí, veuen això i se diuen que aquí és el paradís. I... Home, estic d'acord. Començar de treballar i de viure d'això és molt, molt difícil. Ja no se sent tant com abans, el català aquí. No, no, perquè tota la gent que parla en català són gens grans i a poc se'n van. Doncs això és un Banyuls Gran Cru 2010, que s'ha quedat 8 anys dins la bota. Ostres! I quina particularitat té aquest vi, a part de ser dolç? Aquest vi es pot guardar 100 anys o més. 100 anys i té el mateix gust? Sí. El mateix sabor? Alors, què te sembla? Boníssim. Sembla boníssim. Moltes gràcies. Són herois, aquests de la Catalunya Nord, parlant català en les condicions més adverses. Sí, com a poble d'Astèrix, però en comptes de poció màgica, mengen anxoves de coll lliure. Així ja ho entenc. Un dels tres mots que veieu és més català que la Monyos, però potser no ho diríeu mai. Callos, colorins, endamis, oi que semblen ben bé barbarismes? Au, va, digueu qui no ho és. Doncs flipeu, andamis no és barbarisme, però no ho és si ens referim a la manera de caminar d'algú, sigui la de la Monyos o la de qualsevol. Ara, si volem dir les construccions metàl·liques que cobreixen les façanes, llavors sí que és un barbarisme, perquè això són bastides. Doncs ens hem bellugat bastant i hem descobert que el català es parla de moltes maneres diferents i que totes són bones. En Vilanoví tenim moltes paraules úniques, però no sé si tantes com el rossellonès. A veure si has estat atent. Quines has pescat? Doncs apolit, espertina, ca, patota, nin, apè...
Però el que més m'ha agradat és que són molt optimistes, perquè, tot i ser pocs parlants, sempre veuen el veire mig ple. Doncs a mi m'ha fascinat que fan servir paraules que per nosaltres són arcaiques i per ells són de cada dia, com llur o quelcom. Vols afegir quelcom més? No, podem deixar que la gent se'n torni a fer la llur. Fer la llur? A fer la seva, no? Fins al llenguado que ve.